La modificació se fa per a fer front al segon semestre, dotant les partides que el Partit Popular ens va deixar en números negatius, com per exemple la bolsa de festes, o a zero com la bolsa de cultura. Era necessari dotar aquestes partides per a poder seguir treballant aquests 6 mesos que venen. El que no podem fer és estar de braços creuats sense fer res. En el cas de l'esmena dels 25.000 euros ve donada perquè aquests dies estan apareixent gastos anteriors a aquesta corporació pendents de pagar i el que se té que fer és solucionar-los i pagar-los. No són gastos nous, el que pagarem serà el que els altres han deixat pendent de pagar. Deixar clar que no incrementem més el gasto, sinó que és el Partit Popular qui en 6 mesos s'ha gastat lo de tot l'any. I respecte a les partides que se mos acusa de no suplementar, com per exemple ajuda d'emergència, després de parlar en el tècnic vam deixar per a més avant el suplement perquè encara quedaven 120.000 euros disponibles i és suficient per atendre les necessitats d'aquests pròxims mesos.